vegada més estem celebrant ja la 37a Setmana Cultural del nostre centre, on aconseguim un dels objectius de l'àmbit educatiu, que és l'aprenentatge en un àmbit més pràctic i no tan teòric com la classe tradicional, que a vegades doncs, resulta no tan atractiva per aconseguir que es produeix aquest aprenentatge significatiu i marca poc més o menys les pautes del futur d'aquestes persones que estem ensenyant i portant a la nostra societat. Sí, l'alumnat està molt motivat. És veritat que nosaltres seleccionem les activitats segons el tipus d'estudi, si és l'educació secundària obligatòria, el batxillerat, un cicle formatiu, alumnats que voluntàriament s'apunten al mercat solidari o a l'hort escolar que tenim, o aquest matí estàvem fent una gincana i anaven com a bojos per ahir buscant informació de la Primera Guerra Mundial, o fins i tot aquest matí ja estàvem preparant el mercat, l'estand i com l'havien de muntar, estaven aquí. És normalment ofertes totes aquest tipus d'activitats i voluntàriament s'incentiven i es motiven per poder participar en les mateixes. Con un puñal en el pecho. No lo conocía. ¿Cómo temblaba, Carlos? Madre, ¿cómo temblaba el Madridito de la calle? Bé, pues, els joves eren de segon de batxillerat i en segon de batxillerat porten per a les proves d'accés a la universitat, porten a Federico García Lorca com a treball poètic i també porten a Antonio Güero Vallejo en quant al teatre, en l'obra La història d'una escalera. I jo, que porto molts anys dramatitzant textos, tant poètics com teatrals, així al Pare Vitòria, ja fa moltíssims anys, ja no me'n recordo si 15 o 20, no ho sé, molts anys, i Marisa Castejón, la professora de castellà, va considerar que seria interessant que jo complementara el treball d'estudi, de tant en poesia com d'una manera pràctica, no?, recitant els textos. I això és el que he vingut a fer, a contar-los un poc de biografia dels dos autors i llegir els textos, dramatitzar-los, i al mateix temps que participaran ells amb mi, que alguns dels poemes o inclús alguns fragments de l'obra de teatre Història d'una escalera l'han llegit amb mi. Antonio Torres Heredia, hijo y nieto de Camboros, con una vara de mimbre va a Sevilla a ver los toros. Moreno de verde luna, ande despacio, diga Alonso. Sus empaonados bucles le brillan entre los ojos. Bueno, está bien que vinga així en la Setmana Cultural, perquè també sempre estar en classe és un poc pesat i estar ahí sempre escoltant el mateix professor, soltar-te tots els rotllos, però sempre està bé que vinga algun altre, que estem així tots junts, totes les classes, i encara que és un poc llarg, la veritat és que es fa prou amena, perquè es nota l'habilitat al recitar i que en sèrio es disfruta més que estar sempre, i canviem un poc la monotonia esta i tenim una forma diferent d'aprendre, que al final és de lo que anem a examinar-se, i d'esta forma tenim molta més amplitud i jo disfruto molt més. És a dir, jo escolto molta gent que parla de que la joventut no sap valorar aquestes coses, que ara se viu molta pressa i estan en unes altres coses i això no fan cas. I jo no penso això. És a dir, a mi me dona la impressió de que en funció, o sigui, la poesia es transmet uns valors, uns sentiments, unes inquietuds que ells les reben bé. Si està ben interpretada i si es parla de coses que els són properes, ells les reben bé. Oye, luna, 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 que ya siento sus caballos. Niño, déjame, no pises mi blancor al mi lado. Sí, ja fa des de tercer de l'ESO, més o menys, o sigui, ara mateix fa ja 4 anys, que anem intentant moure un poc així l'institut l'aspecte multimèdia. Estem nosaltres encarregats des d'aquests 4 anys de sistemes de so, d'imatge, gravació i tot el que fem. Entonces, pues, anem intentant sempre pegar un pas més avant i anar provant noves tecnologies, que al final, pues, és el que, si es dediquem a so, acabarem fent, intentar sempre modernitzar-se any rere any. Depenint del tipus de canon que tingues, els superhéroes, per exemple, tenen el genoll molt pacadalt i això molt curt. Arriba hasta baix, o a salxitxa la mateixa, la rodilla entremig, i esto comença a ser molt finet i blum. Bueno, el taller ha consistit en donar una base per al funcionament i el desenvolupament de personatges, el desenvolupament de còmic, de narrativa, d'expressivitat i de que això anirà posteriorment del còmic i de la narrativa visual. Vas col·leccionar el manga de Son Goku de tota l'etapa que a mi m'agradava, que era quan Son Goku era un xiquet, hasta la Ha vingut Maria Domínguez a explicar-nos més o menys què és el seu treball, què és el que fa, sí, i ens ha explicat com ho fa, en quins programes ho fa, com va començar en tot això, i després nosaltres estem fent ara també
dibuix. O sea, el còmic fer-lo ara nosaltres. No tinc molta imaginació, entonces, pues ella ha copiat coses en la pissarra per a veure si podien copiar-se per qui no tinga molta imaginació i estic intentant fer més o menys el que ella ha fet a la pissarra. Veig un nivell, per ara, per lo que estic veient, és un nivell que va entre lo mitjà i en alguns quants salts hi ha un nivell ja prou alt al que jo li veig moltes espores i expectatives. Per supost, sempre quan es tracta d'aquest tipus de tallers hi ha alumnes que estan més disposats que altres, però en aquest sentit estic veient a molta gent que està molt ben preparada i que jo crec que té ja els primers passos per a convertir-se en un bon dibuixant.